M'he tocat el botó. Ja farem un temps. Ara, inventario. Sí. Dos, no? 3 és el número de... dintre de la categoria. Sí. Ja en tenim més, no? Diria que no. Utiliza lucidez para llamar y pedir... Ah, vale. Ja podríem vendre això, tio, perquè no puc preservar mai. Sacrifica los secos y vuelve. Bienvenido a Has de casa, ser molt gai querido per jugar cazador. online ¿Qué es lo que en deseas? cooperatiu en aquest joc. No pots jugar. Muy bien. No pots jugar online en Déjame aquest acercar. joc. Ei, que ara estic jugant a casa al Dark Souls i he demanat ajuda per matar un monstre. És impossible. No, impossible no. Hi havia un tio allà del pal que volia ajudar-me. Però si la gràcia d'aquest joc estan en els enemics finals. Si ja tens ajuda no... Que Perd una mica la gràcia. la meva primera partida al Dark Souls, els meus enemics es suïcidaven sols. Sí, per això has arribat on t'has arribat. I llavors quan hi ha un que no suïcida no pots superar-lo. El Minotaure va caure dalt a baix al pont. El porc senglar va anar-se a la foguera a cremar. Hòstia, així és fàcil el Dark Souls. S'ha de dir No que és tan From Software difícil té com un el problema primer. amb els porcs, Eh? From Software Té un problema. Té un problema amb els porcs. Home, sí. Escudo de mà. Problema no, aquell del Dark Souls estava amb una armadura ben... Sí, sí, però... cuidada l'armadura. Quin nivell està? 13, no? Digue'm 3. Estado... 13. Bueno, encara està bastant equilibrat el personatge. 10, 12, 13. Sí. Sempre va bé tenir un dia bastant una mica elevat. Home, sí, perquè és per carregar les hòsties i poder... Sí que per allà baix al Clavegueres hi ha una equipació que va bastant bé. No me'n recordo on t'esperava, però bueno. Anem a explorar una mica, no? Ei, cap aquí no! O vols intentar bèstia clèriga un altre cop? No, un parell de vegades. Però si vols farmejar no et saltis enemics. No, jo tinc ganes d'explorar les clavegueres. Per això estic passant d'aquí, perquè... I a part no tinc ganes de gastar-hi els de sang. Si jugues bé, no necessites gastar bé. No he jugat bé. Merda, ens hem oblidat una cosa encara. Pujar el nivell de l'arma. Sí? Em faltava fer... No en recordes? Ho he dit? Ara que ho va... Va entrar al següent nivell, però... Sí. Ah, aquí, dius de... Nivell normal. Bueno, podem fer ràpid. Si mates els dos verdugos... No, però és que ja et dic, tinc ganes de... Ja, però si hem de tornar per reforçar l'arma, Això sí. aprofitem i fem una També dependrà del... pujada de nivell. Ah, bueno, has de pagar, però... És que jo dic que no vull gastar... I els de sang els estic gastant. Però bueno. Jo com no m'emmerder a fer coses estranys per aquí, Sí, aniré baix. no caiguis perquè... Mira. Aquest no es fa fer. Però bueno, m'he de gastar unes quantes bales, tu? Bé, Bueno, ja estic recuperant cadascú té materials. el seu estil. Sí. Pussy, que ets un pussy. I... Si tens la possibilitat de comprar una arma a distància, per què no utilitzar-la? Pussy. Vale, veus? Aquest té una arma a distància. Home, si no estigués mig mort i... Mira, La mare que el va! mitja vida, de què li serveix? He esperat que em disparés per esquivar-lo i... Mare de Déu, mare de Déu. Mitja vida. Mira, no, és igual, però Mira, a l'esquerra hi havia un objecte. l'he recuperat sense haver de gastar. El viral de sang. no? Eh? Sí, per l'habilitat que tens a... Mira, Rocío, més secos. Sí. Gratis. Aniria a pelar aquell. On estàs? A veure. Hola. Recuperem? Mare de Déu. Mira la columna, no et veu? No t'ataca? Si és que soy I tu el pots petar a través de la columna. Mira, l'has deixat aquí arraconat. Això se'n diu saber-ne. O aprofitar-te dels defectes del joc. I ara aquí és un lloc una mica complicat, perquè hi ha dos snipers i algunes
està allà i l'altre està allà. Però estan I allà- despistats. Sí, bueno, el problema és que per aquí darrere també n'hi ha un... Sempre hi ha un paio que no sé d'on te'n ve aquí. Mira, allà hi ha un altre a l'esquerra. Sí, ja ho sé, ja ho conec. Vale. En vingui un almenys. La cosa... Estan aquí... Vinga, veus? Veus per què serveixen les armes de distància? Els ous. Vagi, aquesta porta fa més... De les més putes que hi ha al joc. La més puta de porta és una que realment interacció. Algun boss, no? Segur? Oh, no. Els bossos no... Els jefes no pateixis que ja t'ho diré on t'està. En sèrio m'ha tocat? Sí. Te veus, aquesta... Quan hem caigut abans que hi havia unes escales, en el vídeo anterior, Eren anaves aquestes. per aquí dalt. Però bueno, miren cap allà que hi ha un objecte. No hi hagi ningú per aquí, no? Trampa? És trampa? No. N'hi ha poquetes de trampes. Però les que hi ha Era són molt evident. divertides. Era molt evident aquella. Ja s'hauràs fugit? Però perquè els havia de matar. Perquè t'han deixat allà a retonar una trampa. Era un perico. No, ja no sou de Barcelona, ja sou de Cornellà. Això saps que és molta polèmica, no? Què va? Ah. Aquí hi ha un altre amagat. Encallat o amagat? No. La qüestió és, estava encallat o amagat per atacar-te per l'esquena? Uf, ni fa la veritat. Mira, més. Un altre. Mira, que bo. Vale. Vasija de Fate. I aquí s'ha acabat tot. No sé per què, pensava que tu fas servir bastant el combo aquest de vasija més el còctel molotov. A veure, mira la dreta. Sí, hi ha un objecte allà. Serà de la roba que buscaves? Doncs no ho sé, perquè igualment tampoc puc arribar des d'aquí. No, és de lligar... Sí, va. Mira, la trampa. Està aquí baix. Sí, està aquí baix, per tant, on no deu estar l'objecte. Entrant per l'altre cantó. No. Va, és igual. I aquí hi ha una cosa, un objecte vist abans. Però estava sobre una vida mira. Creus que encertaràs? Jo diria que més a l'esquerra. Ara sí. Jo diria que des d'aquí, no? No. A l'esquerra? Més a l'esquerra? Què fas? Estàs volant? Perfecte. I què és? Vale, un fragment de Fragmento. pedra de sang. Bé, per pujar a nivell. Ara van bastant buscats, però a mesura que vagis avançant el joc en tindràs 90. Dius, vale, i ara què em faig amb 90 pedres aquestes? Per pujar totes les armes del joc. Ja heu dit que les armes no les podia. No. No hi ha res. Jo tornaria al porc aquell. Que no t'estranyi que sigui que no tinguem una mica més de l'UCD, que no ho podem veure. No puc veure. I l'objecte. Roba. Jo aposto que és aquella que hi havia a l'altre cantó. Aquí és on hem començat el vídeo. Pujant les escales. Aquí ja ho hem explorat tot, diria. No, diria que encara falta alguna cosa. Aquí hi ha la trampa. Aquests ja n'hi fan memòria. Home, perquè ja els has despertat. Cap aquí no hi hem pujat, oi? Doncs puja, a veure. No, hem anat directament cap a baix. Sí, perquè a més allà no hi ha l'objecte, però estic mirant ara. Aquí hi ha alguna cosa? Ah, va, vull dir on estava abans. Vale, ara si tires a l'esquerra pots anar a creuar el pont. No, I pillar... diria que no és el mateix. Mira. Ah, ja sé què fem, va. I anem a parar allà on hi ha els gossos. Farem serà matar aquell ocell, agafar aquell objecte, mirar que no sigui la peça de roba que estic buscant des de fa 15 minuts. No! Vale. Conocimiento del loco. I aquí ho deixem i ens veiem al següent capítol. Ho deixem. Vaja, adeu. Vinga, vagi bé, adeu. Adeu.